La gent tornaven per agrair després que gràcies a la millor comprensió, sigui del català, sigui del castellà, havien tingut més portes obertes. La llengua la desconeixen i això els ajuda per tot el que han de fer per al dia a dia. I ara doncs, jo veig aquestes dones, les veig a vegades molt al mercat i estan contentes i veig doncs, que ha servit per alguna cosa, no? L'any 2003 jo vaig acabar de provincial. Va sortir elegit el Jaume Pallaroles. Em va dir que m'encarregués d'aquest espai. Jo em vaig dedicar a visitar entitats del Raval. El tema d'ensenyament de la llengua era un tema que totes les entitats, d'una manera o altra, el treballaven. Que si no domines la llengua mínimament, no pots fer res en una societat d'arribada, no? Nosaltres també ho havíem de fer. La primera classe que es va fer va ser el 5 d'octubre de l'any 2004. Va anar creixent a poc les dimensions. Es feia una cua al carrer cada vegada més gran. No ens vam trobar mai amb la sensació de que un cop engegat que ens faltés gent, diguem, no? Que ens faltessin voluntaris. Això és el record d'aquell inici. Com a voluntari a Camins, uns 3 anys. Fa 12 anys que faig voluntariat en aquest centre. En 2 espais diferents. Un és en una escola aquí al Raval i l'altre apartat que faig se'n diuen parelles lingüístiques. Classes d'alfabetització a gent immigrant. En aquests moments estic fent de parella lingüística. L'acompanyes en aquest camí per poder-se defensar. És fer conversa perquè puguin desenvolupar l'idioma. Ser voluntari és una feina preciosa, és una cosa que m'omple molt. Coneixes amb moltes altres persones, sempre et sents superrecolzada, tens al teu costat tot el que et fa falta. És important per ells perquè aprenen i és important per mi perquè em sento realitzada, em sento útil. Després de 20 anys, la Fundació no solament continua, sinó que ha agafat una nova embranzida i això ho hem de celebrar.